El títol ja diu una cosa, la recerca, un món per descobrir i un món per descobrir. Aquesta, entre parèntesis, fa referència que hi ha dues lectures aquí, no? La recerca és un món que serveix per descobrir, és un món que vosaltres encara l'heu de descobrir, per vosaltres un món que encara heu de descobrir i és un món que serveix per descobrir, val? Coses, val? Perquè aquest doble joc amb l'aquesta no és massa important, centrem-nos, val? Jo vinc a explicar una mica què és la recerca, val? I això no és fàcil, val? No és fàcil. I com us deia, entraré en qüestions bàsicament conceptuals. Després ja focalitzaré coses, una coseta, jo crec que us puc ajudar a centrar idees. Vale? Primer, pregunta clàssica, què és la recerca? La recerca, molt senzillament, és senzillament buscar el coneixement, conèixer coses noves, buscar coneixement. Vale? Sí? Coneixement, què és això? Bueno, després en parlem. Val? Què vol dir fer recerca? Vol dir utilitzar mètodes, estratègies per aconseguir arribar a aquest nou coneixement. Per tant, fixeu-vos que fer recerca, que és el que heu de fer vosaltres aviat amb aquest treball de recerca, passarà per això. Heu d'utilitzar mètodes i estratègies per aconseguir un coneixement nou. Sí? En el món de la ciència, en el món de les universitats, en el món de la investigació, aquest coneixement sempre ha de ser nou en el sentit que veurem. Jo crec que aplicat a nois de primer de batxillerat, segon de batxillerat, doncs aquest coneixement ha de ser nou en algun sentit, però no en el sentit que normalment els científics parlen, vale? Si voleu ara aniré centrant una mica aquest debat, en el meu entendre això s'ha de ser una mica permissiu. Pregunta, quin coneixement? Perquè parlo de buscar coneixement, fer estratègies per arribar a aquest coneixement, la pregunta, quin coneixement? Tot, qualsevol, qualsevol, qualsevol que no sigui conegut per anar bé, sí? D'acord? Que sigui desconegut. Vale? Com us deia, això és potser la vessant més científica i d'investigació del que és la recerca, que no crec que sigui la que estrictament hagueu d'aplicar vosaltres. Val? Tot i que com a horitzó, com a idea, és aquesta. Vale? Coneixement nou, coses noves, que no se sàpiguen. Vale? No és exigible a un alumne de primer batxillerat que trobi coneixements nous. Perquè ara veureu per què, això és difícil, no és fàcil, però hem de focalitzar la idea en què hem d'anar cap a coses noves, val? Pregunta molt clàssica, jo em vaig aquí fent preguntes, pluja de preguntes. Per què fem recerca? Per quin motiu? Molt senzillament, la natura humana fa que siguem curiosos, som curiosos, ens agrada conèixer, alguns més, alguns menys, val? Aquest és el motor, la curiositat, voler anar més enllà, val? Fa un moment parlàvem amb un noi que hi havia aquí, en David, que té una gran inquietud per conèixer coses noves. David Ferrer, em sembla que m'has dit que es diu, ha marxat, el professor. Val? Inquietud, curiositat. Sí? Alguns en tenim molta, d'altres menys. Alguns se'ns despertarà més endavant, alguns no se'ns despertarà mai. Per tant, sí, això passa. Val? Molt bé, per quin motiu es fa recerca? D'acord? Molt senzill també, i molt filosòfic també, molt conceptual, per entendre el món. Sí? Sovint jo soc matemàtic i he fet una tesi, en el seu moment vaig fer una tesi de matemàtica força abstracta, la veritat no podria explicar-vos ara mateix si no em doneu un parell de setmanes que vaig, sí? I no tenim molt temps, em demanen, i per què ho fas? No? Les matemàtiques per què serveixen? Això que fas? I home, si busco la practicitat de dir això ho aplicaré a l'endemà, això no ho trobaré. Ara, si el que estic dient-vos és que vull entendre el món i les matemàtiques són una part d'aquest món, sí? Doncs aquesta és la idea. Que hem de recollir, val? Que hem de tenir en ment. Volem entendre el món. Els físics, quan fan física, volen entendre el món, els matemàtics també, a la seva manera, sí? Els humanistes també, els filòsofs, tothom. Entendre el món, entendre el que ens envolta. Val? Molt bé, ja veieu, Molt, molt conceptual, però anem acotant coses. Quan puc fer recerca? Sí? Quan puc fer recerca? Hi ha algun moment en què estiguem preparats per fer recerca? La pregunta és, sempre es pot fer recerca, vale? Al nivell que puguem, però sempre se'n pot fer. Per tant, a primer de batxillerat es pot fer recerca? Sí. Exactament la mateixa que faríeu després de fer una carrera universitària i començar a ser investigadors? No, jo crec que no, diferent. Però es pot fer recerca, veureu. Recordeu la recerca, estratègies, mètodes per obtenir nou coneixement. Sí? Molt bé, pregunta clàssica que em fan. Bueno, i què em cal? Què em cal? Bàsicament, ja ho he comentat, motivació, aquesta inquietud, motivació. Necessiteu
trobar la motivació no és fàcil, eh? Ja ho he dit abans, alguns el tindran ja, això depèn, val? Estratègies, ja ho hem comentat, i també cultivar alguns valors i aptituds, val? No es pot fer recerca de qualsevol manera, val? Però per això que els valors i aptituds que citaré després són aplicables a qualsevol entorn de la nostra vida, evidentment, sí? Ja coneixeu en Howard Gardner? Us sona aquest senyor? Us han parlat mai? La intel·ligència emocional, que s'ha parlat força, bueno, és un tema que ara podria decau perquè aquestes coses pugen i baixen, sí, però és un concepte d'intel·ligència diferent al que habitualment s'havia fet servir. Intel·ligència com capacitat intel·lectual, aquest senyor diu, hi ha més coses amb intel·ligència, hi ha emocions, hi ha sentiments, i la gestió de tot això es diu, jo ho dic molt malament, perquè no sóc cap expert, això, es diu intel·ligència emocional. Aquest senyor diu una frase que m'agrada molt, diu, només una bona persona pot ser un bon professional. Sí? Per tant, només cultivant aptituds i valors de persona pots arribar a esdevenir un bon professional, i això és aplicable a bon investigador o el que sigui, eh? Per tant, aquí veureu coses que us han dit sempre i no seran gaire noves, en aquest cas. Molt bé, us parlava del coneixement, val? Com a ent, si és una mica abstracte, què coi és el coneixement? Bé, què és això? Una ceba. Com s'articula una ceba? Com es composa? Capes, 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 capes i més capes. Vale? Quina és la metàfora que hi ha aquí darrere? Us ho explico. El coneixement va per capes, sí? El coneixement va per capes, des d'un coneixement reduït, a mesura que anem coneixent coses, anem creant les noves capes de la ceba, igual que la capa va, la ceba va creixent cap enfora, sí? Val? Què és el que fan els que fan recerca? Doncs intenten, diguem, sortir cap enfora, és a dir, des del centre de la ceba, que és el que quasi bé tots compartim com a coneixement, diguem, penseu que vosaltres avui en dia coneixeu moltes més coses que qualsevol home del renaixement, per exemple, teniu una cultura enorme, sí? I unes capacitats indubtables, això segur, i sabeu moltíssimes més coses que fa 300 o 400 anys o 500 o 600 anys, sou molt més coneixedors de coses, no? Però aquest cos de coneixement comú que tots compartim ara mateix, vosaltres a més esteu en formació, sou uniformes, coneixeu moltes coses, algú tindrà interessos diversos, coneixerà més coses d'un altre, això és normal, no? La diversitat és riquesa, però esteu per aquí ara, esteu per aquí, sí? Llavors què fa un que fa recerca? Intenta sortir cap enfora, intenta crear nova capa de coneixement, sí? De fet això ho deia molt bé, un senyor que es deia Isaac Newton, us sona? Senyor important, en la història de la ciència i de la humanitat, també, perquè la ciència és part. Fa ràbia quan en algun lloc parlen de cultura i no inclouen la ciència és cultura, saber ciència és saber cultura, és el mateix tot. Isaac Newton deia, si he vist més lluny, sabeu què va fer, no? Aquest senyor Isaac Newton va descobrir i va formular la llei de l'estat, quelcom força important, sí? I diu, si he vist més lluny és perquè estic assegut a les espatlles dels gegants. Sí? Això li escrivia en una carta amb un altre físic i astrofísic, en Hooke, el 15 de febrer de 1676. Què estava dient aquest senyor? Gràcies a les capes que ha creat, que han creat, que han anat omplint altra gent, jo he anat fent camí per aquestes capes del coneixement fins a arribar aquí, al final de tot, pujar-me sobre ells, sobre les seves esquenes i veure sí, la gravetat i formular, no? La teoria de la gravetat, vale? Aquesta és la idea. Ell s'ha repenjat amb tot el que hi havia abans, d'acord? Quins són aquests gegants que ell parla? Ell és un tio humil, parla d'altres físics i astrofísics i òptics, etc., previs, com són Galilei, que també us sonarà, Galileo Galilei, sí? Copèrnic, us són aquests noms almenys, jo no dic que sàpiga, Copèrnic, Kepler, Descartes, sí? I Huygens, Algun d'aquests us sortirà per diferents llocs, per exemple Descartes tant surt en física òptica com en filosofia, sí? Tots els altres, Galileo Galilei també era un punt filòsof, aquesta gent sabien molt transversals, sabien moltes coses, val? Eren molt transversals. Molt bé, enteneu la idea? Aquest senyor diu, jo he aconseguit veure el que he vist perquè he pujat a les esquenes dels gegants, he anat una mica més enllà, vale? Al final de la capa de la ceba, vale? És recomanable que vosaltres feu això, és recomanable que tingueu al cap aquesta idea. Podrem arribar al final de la capa del ceba? Difícilment, però no passa res, perquè fer recerca és fer camí, això ho explicaré al final, vale? D'acord? El camí és la recerca, l'objectiu és un, però el camí, la recerca és el camí que jo faig per arribar a aquest objectiu, vale? Molt bé, la ceba la canvio per això, què hi veieu aquí?
un laberint, eh? Un laberint. Jo estic al mig del laberint, sí? Val? Jo sóc al mig del laberint i vull arribar fins al final, ho hem dit abans, eh? Diguem, si jo vull anar a fer recerca, obtenir aquest coneixement nou, he d'anar fins al final de la ceba. D'acord? Però clar, què passa quan estàs al mig i vols anar al final? Que normalment el camí no és recte. No és fàcil, no és directe. Sí? Sovint acabem sortint del laberint, acabem arribant al final de la ceba, però per un camí inesperat, desconegut, en certa manera, hem d'anar recorregent. Ja molts esteu recorrent mentalment quin és el camí que surt, eh? Això és molt clàssic. Vale? Quants de vosaltres ho esteu fent ja? Laberint, vull sortir, vull sortir. Efectivament, la idea és aquesta. Del mig sortir cap enfora. Sí? Però la idea, atenció, eh? Aquí sí que hi ha una idea important que us ha de quedar, que us ha de quedar gravada. Eh? Després hi tornarem, ja veureu que aniria repetint. El camí de la recerca, el que fareu vosaltres, no és mai lineal, no és recte, no té una única direcció. Trobareu problemes. Sí? Trobareu problemes, trobareu frens. Trobareu motivacions diferents, canviareu. Eh? Per tant, el camí, com en la vida, fa moltes corbes. Fa moltes corbes. Val? Tingueu clar, quan feu recerca, que mai serà tot lineal, mai serà tot senzill i directe. Sempre hi hauran les qüestions que us faran torbar, girar, canviar. I no passa res. Això és així. Vale? Això sí que ha sigut un consell pràctic ja per començar. Eh? Tranquils. Val? Oh, si no el trec, no m'escolteu. Eh? Molt bé. Un problema que hi ha quan fem recerca. Què veieu aquí? Un bosc. Esteu al mig del bosc, veieu molts arbres. Quan fa recerca, va cobrint coses, veus molts arbres, molts arbres, molts arbres, molts arbres. Oh, mira, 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 oh, mira que hi ha també, ostres, això que xulo, que interessant, oh, quin rotllo, ara m'he de mirar això, etc. Moltes coses, sí? De fet, esteu dins el bosc, però no el veieu. Us sona això, no? Eh? Aquesta frase, els arbres no et deixen veure el bosc. Què necessitem en recerca? Parar. Alto. I què fem, company? Intentem prendre distància. Aviam. Aviam quin camí he recorregut. Mira, jo vull anar aquí i estic fent això. Vale? Prendre distància. Perquè si prens distància, aleshores pots veure el bosc. Eh? Des de dalt, clar. Sí? Des d'una distància. Vale? Per tant, important, reflexionar, aturar-nos. Aturar-nos i mirar què estic fent, per on estic anant, quins arbres he trobat. Sí? Aquesta reflexió, aquesta mirada des de lluny, des de la distància, no és fàcil. Tindreu tutors. Ells us han d'ajudar a fer això també. Aquest és el paper d'un tutor. Quan has perdut, un tutor ha de poder dir: aviam, tranquil, què has fet? Home, doncs has fet moltes coses, veus? Molt bé. Volies anar cap aquí, però estàs anant cap allà. Cap problema, reorientem. I això ho diré ara un altre cop. Vale? Reorientem. La recerca és reorientació contínua. Eh? Val? Com us deia, res lineal. D'acord? Val? Paciència, calma. Arribareu a algun lloc. No serà potser el que havíeu triat, però arribareu. Vale? Molt bé, aquí em sembla que hi ha una altra frase. Ups, perdó. Tiro enrere. Sí, una última. Ups, aquesta frase. La coneixeu, aquesta frase? També? Sí? Un senyor que es deia Sòcrates, us sona? Aquesta frase és molt famosa, eh? Sí? Però s'ha de dir. S'ha de dir, s'ha de ser conscient que gent que estava en aquell moment en la capa última del coneixement, sí? Era capaç de dir: quan més coses aprenc, més me n'adono que no sé res. Això és normal, us passarà. En el bosc trobareu tants arbres, oh, no passa res. Heu de ser conscients d'això. Vale? Sí? Aquesta frase és maca, eh? Sempre ja sé que està molt manida, però és que les bones frases no s'han de perdre mai de vista. Molt bé, la pregunta, recerca, com l'he de fer? Com? Bueno, us dono quatre píndoles. Com us deia, motivació. Val? Primer de tot, hauríeu de triar un tema que us apassioni. La paraula apassionar, sí? Què vol dir apassionar? Que us agradi molt, sí? Hosti, Garcia, que jo no estic apassionat per res ara mateix, la veritat. Eh? A mi, ara em demanes passió per algo, jo, mira, jugo futbol els caps de setmana, o patino, o vaig a esquiar, m'agrada força, però també m'agrada, mira, enxufar-me a la tele, o jugar amb la Wii, o que sigui, tot m'agrada, però... Doncs aquí haureu de fer una aturada i reflexionar. Triar que, si no hi ha res que us apassioni, quelcom que us agradi prou. Sí? Ah. Evidentment, si no trieu alguna cosa que us agradi, no us en sortireu. I si us en sortiu, ho passareu malament. Quelcom que us agradi. Jo poso apassioni. Si no és apassionar i només agradar, doncs agradar. Però el tema ha de ser vostre, que us agradi. I que no us el triï ningú. Sí? El trieu vosaltres.
Val? Si teniu dubtes, que us ajudin, però el tema el trieu vosaltres. Igual que la carrera, quan feu una carrera, si la feu, espero que tots decidiu fer carrera, perquè a mi m'agrada que la gent estudiï i vagi a la universitat, a la que vulgueu, o de Vic, a la que sigui, m'és igual, però que us formeu. Espero que també trieu els estudis que us agradin a vosaltres, no els que els agradin els pares, els germans, els cosins, i ningú, que us agradi a vosaltres, que estareu molts dies estudiant allò que us agradi. Aquí igual, estareu fent molts dies treballant, que sigui com que us agradi. Val? Qüestió següent, un cop he triat el tema, una àrea que m'agradi, sí? Em faig una pregunta. Em faig una pregunta respecte a aquell tema. Abans hi havia algú, no sé si en Marçal, que comentava, no sé què, d'un molí, he sentit, puc utilitzar com a exemple, un molí que hi ha a prop de casa, està desfet, sí? Em faig una pregunta, com podríem aconseguir que aquest molí no, no sé si és el cas, ja vaig més enllà, aquest molí el tornéssim a aixecar, sí? Fixeu-vos, això és una pregunta gaire científica, si voleu, no és un plantejament científic de dir, però és una pregunta, i això és el que heu de fer, com podríem aconseguir que aquest molí que està soterrat o diguem que ha caigut, aixecar-lo. Quins són els camins que hauria de fer per aconseguir això? I els camins són molts, aquí hi ha molta... Això podria ser perfectament un exemple per mi de treball de recerca. Algú us dirà, això no és recerca en el sentit d'investigació científica. I jo, teniu raó, estem fent primer de batxillerat. Vale? Ens hem de fer una pregunta i intentar respondre-la. Si aquesta pregunta ja tingui resposta, perquè la trobeu, sí, en algun lloc trobeu aquesta resposta, haureu de canviar de pregunta. Val? Quan una pregunta ja està resposta, el que no farem és tornar a fer-nos la mateixa pregunta que ja està resposta. Hem de fer una nova pregunta, diferent. Sí? Val? També, si en lloc de fer-vos una pregunta, podeu optar per triar un objectiu. Sí, diguem, aquesta pregunta que comentava en el cas del Marçal, es podria reformular en el sentit objectiu. Vull tornar a aixecar aquest molí. Sí? Vull contribuir, perquè si jo no puc fer-ho, vull contribuir. Vale? Aquest és el meu objectiu. D'acord? El camí que em porta a aquest objectiu és recerca, en el sentit de que assolireu nou coneixement. Aquest coneixement que assolireu, possiblement algú ja el coneix, per una banda, algun per l'altra. No dic que no, No dic que sigui nou coneixement en el sentit científic de la seva, però per vosaltres serà nou coneixement. Això, aquest camí, adquirir nou coneixement per assolir un objectiu o respondre una pregunta, és fer recerca, és fer-ne. Si això no és nou coneixement de la capa, a mi no m'importa, penso, això és opinió personal, a nivell del que esteu vosaltres treballant. Primer batxillerat, 15, 16 anys, no? Teniu? 16, potser? És l'edat? Sí? Hem d'exigir el que es pot exigir. Que algú assoleix anar al final de la seva, fantàstic, aplaudiments, cap problema, sí? Hem d'adaptar, jo crec, sí, aquest camí a cadascuna de les vostres actituds, aptituds i voluntats, val? Trobar la resposta, aconseguir l'objectiu, és un repte que et satisfarà. Els investigadors, quan trobem, i això m'ha passat a mi, això us ho puc comunicar des de la meva pròpia vivència, en el moment que jo volia veure un teorema, jo sóc d'aquell, jo feia matemàtiques d'aquells de teorema, el teorema de Pitàgores, el teorema de Pitàgores, sí? Jo era d'aquest pal, de dir, vaig plantejar amb una pregunta teòrica i la intento respondre. El dia que jo podia respondre aquella pregunta, no sabeu l'emoció, emoció de veritat, emoció de llàgrima, d'alegria, d'eufòria, sí? D'haver pogut respondre aquella pregunta. Què em reportava això? Sobretot, diguem, una gran alegria a nivell personal, i una confiança, vull dir, val? Després té altres derivades, ja en parlaré després, però diguem, a nivell personal m'omplia moltíssim, vale? I, per tant, et satisfarà poder donar resposta, poder donar, arribar a aquest objectiu, vale? Entre parèntesis, és important, ja ho he dit abans amb el aquell que mirava el laberint, sovint, mai no és lineal, ho torno a dir, la recerca no és lineal, sovint no podem donar resposta a la pregunta, però pel camí trobem respostes a altres preguntes. A mesura que vas avançant vas dient, ostres, aquella pregunta que jo m'havia formulat no la puc respondre, o bé no és que no la pugui respondre, sinó que és molt interessant aquesta altra pregunta, sí? Per tant, com us he dit abans, la recerca és reorientació contínua, sí? Hem de fixar una meta i un horitzó, cal, però no hem de tenir problema en readaptar el nostre camí per aconseguir algun lloc, vale? Com us dic, l'important és fer camí, és no estar quiet,
D'acord? Per tant, sovint trobarem preguntes a respostes que no ens havíem plantejat inicialment, però que són interessants, o sovint trobarem objectius diferents que ens havíem plantejat inicialment, però que poden ser perfectament interessants. Per tant, replanteig continu. Home, tampoc em feu allò de avui vull blanc, demà verd, demà blau, demà vermell i groc. No, tampoc és això, eh? Us dic, focalitzeu, però veureu que com que el camí no és recte, haureu d'anar fent corbes i potser no acabeu ben bé allà, acabeu a l'esquerra. Això passa, no és problema. Molt bé, més coses de com. Parlat de motivació, sí? I ara us parlo d'estratègia, sí? Una mica d'estratègia, quatre línies. Important, documenteu-vos sempre de fonts fidedignes, això ja ho sabeu, us ho diu tothom i jo hi reincideixo. Val? Fonts fidedignes i legítimes, sí? No qualsevol cosa que hi ha a internet, per exemple, serveix. Heu de... per suposat quina eina que tenim, quin instrument que no teníem abans, internet, i tant que sí, allà hi ha informació, però per parar un tren, clar que heu de buscar, sí? El que estic dient és, un cop heu trobat aquesta informació, sí? No us quedeu amb aquest bloc han dit, o aquest senyor o aquesta senyora diu allò, no n'hi ha prou amb això, val? Contrasteu, intenteu que aquestes fonts siguin legítimes i fidedignes, en algun sentit que tinguin certa autoritat, això és complicat de mesurar, sí? Perquè hi ha blocs que són completament anònims amb una informació boníssima. Sí? I hi ha a vegades institucionals que tenen informació molt pobra. Val? Això és complicat. Tenir tanta informació està molt bé, però és un hàndicap per vosaltres. A vegades us desborda. Recordeu lo del bosc, els arbres? Hosti, no sabeu on sou. Val? Ara, intenteu buscar sempre fonts fidedignes, sí? I legítimes, que tinguin certa autoritat. No us creieu qualsevol cosa que hi ha per internet. En aquest sentit, sí? Quan teniu molta informació, contrasteu. Què vol dir contrastar? Aquest senyor diu això, aquell senyor diu l'altre. Compareu. Sí? Compareu el que estan dient. Sí? No us creieu només una versió, busqueu una altra versió de les coses. I això passa en tot, la història és subjectiva. La ciència, fins i tot la ciència, encara que no us ho creieu, té subjectivitat. La ciència pura com les matemàtiques també té subjectivitat. Sí? Per tant, contrasteu. En matemàtiques costa més trobar subjectivitat, però també n'hi ha. Sí? Contrasteu. Val? Compareu. Mal, compareu, sempre contrasteu i sigueu sempre molt crítics, tan crítics com pugueu. Crítics perquè sí? No, crítics perquè és part de la recerca mostrar-se crític, fer-se un altre cop preguntes. Ui, i això que diu aquest, vols dir que està bé? Vols dir que no es podia entendre d'aquesta manera? Sí? Vols dir que no hi ha aquest altre senyor que diu el contrari i em convenç molt més per aquest motiu, per aquest motiu, per aquest motiu, etcètera? Sí? Va, per tant, actituds, bueno, aquí actituds, estratègies, sempre contrastant, no querint-se la primera cosa que trobes, mostrant-se crític, val? Preguntant-se si allò funciona, si allò que diu té sentit, etcètera, val? I com us deia, quarta o cinquena vegada que ho dic, no em cansaré de dir-ho, ja us dic que xerro molt, soc pesat, el meu fill m'ho diu, els meus fills m'ho diuen, replantegeu, pareu on sóc i replantegeu bé les hipòtesis, les tesis, les preguntes, val? El camí que esteu fent. Sí? I si us esteu fent perquè no sabeu on sou, pareu, agafeu distància, pareu un dia, dos dies, si teniu oportunitat de parar una setmana, el que sigui, el que us convingui, i busqueu, mireu des de lluny, veiem què tinc, cap on he anat, què puc aconseguir, per on vaig, i busqueu ajuda. Tothom també us ha d'orientar en aquest sentit. Vale? Molt bé. Més coses com el com. Abans hem comentat aptituds i actituds, i aquí és on veureu que, diguem, són coses molt manides, si tu voleu. S'ha de ser reflexiu. Quan un fa recerca han de ser reflexius. No val la primera sensació, no val la primera impressió, no val la primera... que són totes legítimes i xules de viure i de sentir. S'ha de ser reflexiu. Aviam, respiro, sí? Llegeixo, entenc, val? S'ha d'anar a poc a poc, tranquil, s'ha de mastegar. Les coses s'han de mastegar. Sí? Vale? Res fet a la primera, eh? És molt clàssic, eh? Jo també a la universitat quan faig classes de primer, per tant a nanos que són 2 anys més grans que vosaltres només, i vale? I hi ha una actitud en matemàtiques de fer fer coses, fer exercicis, fer límit, i jo sempre els dic, bueno, abans de fer hem de pensar, reflexió sempre, ja farem, però a mi bé pensem, reflexió, vale? Heu de ser analítics, sí? Heu d'aprofundir. Val? No val quedar-se sempre en la superfície de les coses. Heu d'analitzar, heu d'aprofundir. Alguns tindran més capacitat que d'altres. Això també és veritat. Sí? Alguns són capaços d'anar molt a fons, d'altres no en som, no ens agrada o no acabem de... no ens estem còmodes. Hauríeu d'intentar aprofundir. Val? Anàlisi. Paciència, ja ho he dit abans. Calma, paciència. Temps. La recerca ben feta vol temps. No es pot anar de pressa en fer recerca.
És veritat que hi haurà gent que va de pressa perquè té moltes capacitats i altres que no anem tant de pressa perquè tenim altres capacitats. Amb temps i dedicació les coses surten. Surten tesis. Jo he fet una tesi. Sí, jo, si jo he fet una tesi, tothom pot fer una tesi. Sí? Val? Amb temps i dedicació. Siguin rigorós. Què vol dir rigor? Vol dir aplicar, la lògica, diguem, que una cosa ens dedueix l'altra i ens porta l'altra, sí? Tenir el rigor de no copiar les coses, sí? Fins i tot de no posar en el treball coses que heu copiat d'internet. Copy paste en farem tots, en un treball, ja ho sabem que en faré, copiar pegar, no? Copiar enganxar, ho farem tots en un treball, val? No és problema. Deixeu-me que opini, és la meva opinió. No és problema si evidentment no copieu 3-4 pàgines o enganxeu, que això no té cap sentit. Si copieu trossos literals, no és problema si aquell tros està il·lustrant alguna cosa que vosaltres voleu explicar. No, tros vol dir 3 línies, 4, com diu tal autor, i poseu això. Evidentment, citeu l'autor, citeu la font, citeu d'on ho heu tret. Aquest rigor científic s'ha d'aplicar. Sí? Heu de dir d'on heu tret la informació. No us la podeu agafar vosaltres i dir, posar-la allà com si fos vostra. Aquest és el rigor que estic demanant. Vale? Citar autors, posar coses que han dit, evidentment, és que què hem de fer? Segons aquest senyor, tal. En canvi, segons aquest altre, patatam. Home, ja dic, parrafades no, Si hi ha parrafada, haureu de destilar. Haureu de treure d'allà la idea i explicar. Segons l'autor, tal, en canvi, diu no sé què. Però convé de tant en tant posar cites, sí. Vale? Sempre dient d'on les heu tret, qui les ha dit i d'on les heu tret. Inclús webs. Quan feu una web, per exemple, ara està molt de moda citar webs, perquè doncs heu de posar en quin dia, per posar-vos un exemple del que està passant, que jo això no ho havia fet, jo, en el meu moment jo no citava webs. Heu de posar la web que heu citat, en quin dia i a quina hora l'heu citat, l'heu consultada. Sí? Perquè les webs són dinàmiques. Llavors el que es fa ara és això, posar la web on heu tret la informació, fins i tot dir quin dia i hora l'heu consultat. Val? D'acord? Per posar-vos un exemple de la rigorositat que ens hem d'aplicar. No ens podem robar coneixements d'uns altres o opinions d'uns altres. Es podem fer nostres, sí, però hem de dir d'on surten. Hem de ser constants, sempre, formiguetes, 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 quelcom que hi ha aplicable a qualsevol. Hem de ser imaginatius, hem de buscar vessants imaginatives, hem d'intentar explicar les coses d'una altra manera. Val? Quan abans parlàvem de nou coneixement, sí? molt del que us diré ara al final va per aquí. Si som imaginatius, si som originals, importantíssim, i si som creatius en algun sentit, val? No cal ser artistes, però si aportem quelcom nou, encara que no sigui pròpiament el coneixement, però si aportem quelcom nou, una perspectiva nova de les coses, estem fent recerca, estem aportant coneixement. Vale? D'acord? Per tant, la paraula aquí clau potser que resumeix moltes coses per mi en quant al que vosaltres podeu fer amb recerca és la paraula original. Heu de buscar l'originalitat. No en el coneixement nou, que si hi arribeu perfecte, però en el camí que esteu fent. Al final ho resumirem en unes frases. Sí? Evidentment, heu de ser col·laboradors. Estem en una societat on hi ha moltes persones, estem connectats amb xarxa amb tothom, sí? Tenim professors i tutors al nostre abast, doncs hem de buscar la col·laboració i també hem de permetre que nosaltres col·laborem amb els altres. Sí? És molt més fàcil créixer junts que créixer un sol. Sí? Val? D'acord? Per tant, busquem col·laboració i siguem col·laboratius també, o col·laborem amb els altres. Vale? Molt bé, els valors, el que us comentava, aviam si us sonen. Hem de ser humils. Sí? Mireu què deia Isaac Newton, mireu què deia Sòcrates, val? Hem de ser humils, val? I si alguna cosa no la sabem, ho hem de dir. No m'ha sigut capaç arribar a saber això, o no acabo de... Bueno, amb un treball potser posar no acabo d'entendre això i citar-ho no, Però, diguem, hem de ser humils i reconèixer les nostres mancances, si convé, les nostres limitacions, val? Evidentment, honestos, no ens hem d'apropiar de coses, patrimoni intel·lectual dels altres, sí? No hem de copiar sense dir-ho. Això amb ciència avui en dia, ja no m'enrotllaria, no val la pena, Ja, si tenim temps i algú té interès, ja. Hem de ser generosos, col·laborar, generosos amb l'esforç, evidentment. Hem de ser dignes, sí? Val? La paraula que s'ha utilitzat molt darrerament, dignitat, hem de ser dignes, hem de ser nosaltres que fem el treball, sí? Jo el faig, jo l'exposo, jo me'l curro, sí? Val? Hem de dedicar-hi molt d'esforç.
D'acord? Llavors, una pregunta que fa molta gent, eh? De fet ja he anat dient coses, però recerca, quina recerca puc fer? La resposta és tota, eh? Amb admiració i exclamació, qualsevol. De quin tipus? Científica, els de blanca, els matemàtics, els informàtics amb ordinador, això, en aquest sentit, però també social. Jo puc dirigir-me a un col·lectiu, fer enquestes, sí, preguntar coses per intentar entendre aquest col·lectiu, per què fan el que fan, per què pensen el que pensen, el que sigui. Sí. Evidentment puc ajudar els altres, puc fer un treball que estableixi algun tipus de servei que ajudi els altres, vull dir, qualsevol vessant, eh? Humanística, per suposat, em puc dedicar a estudiar el que vulgui, a fer algun treball de filosofia, sí? Intentar algun perfil nou, eh? Filosofia és un camp difícil de córrer perquè hi ha moltes coses, però segur que trobareu un camí nou, una visió nova, una perspectiva original, diferent, si voleu. Sí? Per suposat, lingüística, literatura, el que sigui, tot i que, tecnològica. L'any passat estava en un institut que em diuen, jo vull fer un kart, sóc aficionat als karts, a córrer-me, i el meu projecte serà un kart, construir un kart. I jo li vaig dir, doncs estupendo, perquè aquest camí que tu faràs per construir un kart t'ajudarà a conèixer moltíssimes coses noves. Sí? Ara, li vaig dir, aquest kart hauries de buscar que no sigui exactament igual que el kart que ha fet un altre al costat. El teu kart hauria de tenir alguna cosa original, hauries de buscar quelcom diferent. Sí? Aquest desplaçament, allunyar-se del que ja se sap del conegut i fer una perspectiva nova, fixeu-vos, un kart és un kart, rodes, motor, suspensió, però si pots donar-li un enfocament nou, sí? Si pots, per exemple, els karts, m'ho invento perquè no tinc ni idea, eh? Però fins ara ningú havia fet un kart elèctric, que deu ser mentida, eh? Doncs com hauríem de fer un kart elèctric? Ningú havia fet frenos de disc amb un kart, sempre són de tambor, o sempre, doncs com fico frenos de disc amb un kart? Per dir bestieses que jo no hi entenc, eh? Sempre buscar una cosa nova, diferent, un pas més enllà. Evidentment també artística, hi ha gent que fa TFGs artístics, sí? Val? I punts suspensius. Això no està acotat. Val? D'acord? Molt bé, resumint, i poso poèticament, eh? Resumint una mica la idea, eh? I poso poèticament, ja que sé que sóc matemàtic, però m'agrada, sí? Fer recerca és recórrer un camí cap a l'horitzó. Us en recordeu de la ceba? Sí? És fer un camí. Val? És fer el camí. L'horitzó està molt lluny. No tenim per què arribar a l'horitzó. Sí? De fet, sovint no s'hi arriba a l'horitzó. Sí? Perquè el que importa és el camí que fareu. El camí que fareu. Aquest horitzó el podeu marcar amb el que comentàvem, eh? Una pregunta concreta, un objectiu concret, sí? I nosaltres hi caminem. Si hi arribem, fantàstic. Si no hi arribem, és igual. Mentre hi haguem caminat, trobarem respostes, trobarem altres objectius interessants. Vale? Filosòficament, això de l'horitzó, arribar a l'horitzó filosòficament és impossible, és l'infinit, eh? No hi arribes mai, diguem, eh? Sempre vas caminant i arribes. Hi ha una frase molt maca de Galdeano, us sona Galdeano, us n'han parlat? Bueno, si vol, no us empipo, eh? Va, el camí ha de ser original, és el que us comentava, aquest camí que ho desfeu ha de ser original en algun sentit, sí? Passem per on no ha passat ningú i descobrim coses noves, o bé, si passem per on ja ha passat algú, mirem de fer-ho de manera diferent. Si aquest camí, ara per fer una metàfora i un joc d'idees, si aquest camí tothom el fa caminant, ostres, puc fer aquest camí en bicicleta? I a cavall? El puc fer caminant enrere? Estic dient tonteries, ja ho sé, però espero que m'entengueu una mica la idea. Si puc fer un camí nou, fantàstic. Si he de passar per un camí que ja ha passat, fem-lo diferent. Sí? Val? Per tant, aquest concepte d'originalitat és el que hauríeu de buscar, sí? Si no som capaços, que com us dic, a la vostra edat, amb la vostra, d'arribar exactament allà al coneixement d'última, això és complicat. Vale? Per tant, busqueu l'originalitat. Algú fa de tant en tant una pregunta, escolta, que abans me l'ha fet la Cristina, de fet, eh? Com hi has arribat? La recerca és una professió i la resposta sí, hi ha gent que només fa recerca, no és el meu cas, jo faig docència, ara també gestió, val? També he estat 3 anys només fent recerca, com us he comentat, per tant era purament un investigador i és una professió, fer recerca pot ser una professió, val? D'acord? I és meravellós, eh? Us comentava abans com he arribat a emocionar-me quan he aconseguit veure algun tipus de resultat que jo esperava, o a vegades el que no esperava, perquè també passa això, sí? D'acord? Molt bé, on es fa la recerca? Institucions públiques, això és una mica d'espam, d'espoiler ja publicitari, diguem, ho veieu? Sí? Bueno, és poquet i acabo, eh?
on es fa institucions públiques i privades, bàsicament universitats i centres de recerca. Vale? Podeu fer una carrera, dedicar-vos a la recerca, si voleu. D'acord? No, ara no us ho plantegeu, però que ho sapigueu. Quins resultats s'obtenen quan fa recerca? Molts, molts tipus diferents, publicacions científiques, sí, publiquem a revistes científiques els nostres coneixements, les nostres innovacions. Evidentment això et comporta prestigi, honors i reconeixement, que això t'omple, sí? Val? D'acord? Hi ha gent que només busca això, l'honor, val? Però també generem patents d'innovació, idees noves que es patenten, sí? Es poden portar a la pràctica i per tant innovem, sí? A la indústria, el que sigui. I la paraula final, subsistència, vol dir que hi ha gent que viu d'això, senzillament, li agrada, és com una professió, i el que obté és poder menjar, val? Poder pagar-se el menjar. Vale? A vegades em fan una pregunta, què tal estem a Catalunya? La resposta és que força bé, val? No estem malament en temes de recerca, però que evidentment, com sempre, es pot fer més. Sí? En el sentit, sobretot, que darrerament amb la crisi s'han hagut de retallar, la crisi que ens va que anem arrossegant, s'han hagut de retallar moltes ajudes a la recerca. Vale? Però no estem mal, d'acord? Per acabar, aquí, això els coordinadors ho saben molt bé, hi ha diferents webs de la Generalitat, no? I d'educació, on us pot també ajudar a veure com s'ha d'articular, i molt més pràctica que jo us he fet aquí, com s'articula un treball, diguem, com es pot fer un projecte de recerca. Evidentment hi ha eines per buscar informació, com són aquestes dues, no hi entro, vull dir, només heu de no heu de posar treball de recerca al Google i el que sigui, i ja les veureu, i aquesta presentació també la puc deixar, qui la vulgui, vull dir que ja no cal copiar ara l'adreça web, val? Però són webs de la Generalitat, de l'ICTEC i de l'educació, vale? I sapigueu, per si algú, abans en parlàvem de buscar una motivació, per si algú no té prou motivació, sapigueu que hi ha premis de recerca, segur que us ho han comentat, però si el fet de respondre una pregunta d'un tema que us apassioni no és el vostre per on esteu anant vosaltres, sapigueu que sempre podeu fer un treball fantàstic i presentar-lo alguns de les premis de recerca que hi ha a diferents universitats catalanes. El primer és el de la UBIC, de fet som de la... A mi em van dir en el seu moment que som la primera universitat de Catalunya que va començar a donar premis de recerca, sí? Val? I això ho fa tothom ja, quasi bé totes. Val? Aquí he posat només tres exemples, de la UBIC, després hi ha la Rovira i Virgili de Tarragona, que també té premis, val? I també hi ha la Pompeu Fabra, que fins i tot aquí hi ha un repositori, és a dir, la Pompeu Fabra, jo no sé si la UBIC ho té, això no ho desconec, i no sé si les altres ho tenen, però diguem, on podeu veure treballs de recerca premiats. Evidentment això ajuda molt, veure treballs de recerca, i si a sobre són premiats, també podeu entendre per on han d'anar les coses, si voleu fer un bon treball, i si no us surt tan bé, no passa res, diguem, però... Bueno, hauríeu d'intentar fer-ho el millor possible, encara que no us donin cap premi, això és evident. Val? Us hi va la nota, us hi va el coneixement, us hi va aprendre, us hi va formar-vos. Però com a objectiu, sapigueu que hi ha molts premis. Hi ha terminis també, vull dir que s'han de presentar en el termini, heu de mirar, etc. Val? Però diguem, penseu que a la UBIC jo participo en els jurats d'aquests premis i arriben centenars de treballs, ens els repartim per àrees, per professors, jo m'enviro 6 o 7, val? I els avaluo, i els avaluo entre diferents professors, hi ha un jurat, i s'otorguen premis, premis en metàl·lic, val? I bueno, us poden ajudar a fer quelcom que us interessi, val? Heu de mirar les bases, d'acord? Molt bé, i jo ja acabo, ja estic, moltes gràcies per tot, us deixo el meu correu electrònic i fins i tot el meu mòbil, per si algú volgués fer una trucada, no em fa gaire vergonya donar el meu mòbil, estic acostumat a fer-ho i de moment funciona, ningú truca per emprenyar-me ni per insultar-me ni per res, no, vull dir que no només el dono a instituts, el dono a altres llocs, sí? I de moment, bueno, no hi ha de comunicació qualsevol, val? Si necessiteu alguna cosa més, doncs em escriviu o em truqueu. Ha passat, alumnes que després em fan un correu i em demanen, jo volia fer aquest tipus de treball i no sé on anar, i jo puc, els oriento i dic, mira, doncs prova aquí, prova allà. De fet, com us deia abans la Carme, la idea és que d'aquí uns mesos, no gaire, bueno, un mes... Bueno, quan tingueu una mica una idea de què voleu fer, diguem que serà un títol i potser un breu descriptiu de dues línies, puguem, jo pugui recuperar amb la Carme i amb qui més sigui, diguem, les vostres propostes i fer una lectura ràpida i fer donar-vos una opinió. Una opinió, un comentari, algun suggeriment que us pugui anar bé. Val? Jo, la meva expertesa no arriba més, diguem, jo puc mirar un treball i dir, mira,
ben enfocat, em sembla correcte, o massa, vigila i busca una altra perspectiva, una altra òptica, o aquí trobaràs molta informació. Jo puc fer comentaris d'aquests, molt, molt senzills, però que potser us ajudin. Llavors aquesta és la idea, ajudar-vos, val? No té res més, d'acord? Molt bé, doncs fins aquí. Molt bé.